Molt bon dia, futurs essencials. Avui us porto els últims consells que necessiteu saber. Són els de si opteu per la modalitat d'escriptura. I és que el primer que hem de fer és recordar les normes que té el nostre concurs. Només podeu presentar un escrit que tingui màxim 300 caràcters. Això significa que m'he passat de 15, puc presentar-lo? No, estarà malament. Respecteu molt bé, màxim 300 caràcters. Però podeu pensar què és un caràcter? Doncs bàsicament qualsevol cosa que tu introdueixis en un escrit, ja sigui una lletra, un guió, una coma, un punt, un parèntesi, qualsevol cosa, inclús els espais. Doncs què us recomano fer jo? Busqueu per internet comptador de caràcters. Introduïu en aquella pàgina web que us surti el vostre text i ja us dirà la xifra que porteu. Així ho podeu controlar d'una manera molt més fàcil. I pel que fa al tema, intenteu ser originals. Si veieu que tothom està escrivint sobre la mateixa cosa, vosaltres penseu una altra. O, no sé, podeu pensar en què us agrada, què us emociona. Intentar transmetre una sensació en aquell escrit. De manera que, amb res, és que són 2 o 3 oracions com a màxim, heu de tenir una història. Doncs podeu començar directament per un succés concret. O podeu fer salts temporals molt ràpids. I això és tot.